Sóc en Lluís Grau, estem aquí al costat del poble d'Ulldemolins, disfrutant de la Serra del Montsant. Estem amb la, bueno, amb la marató fotogràfica del Priorat, aquí disfrutant, com, bueno, no ho podeu veure perquè esteu a contrallum, disfrutant ja dels últims rajos de sol, aviat es pondrà, i bé, disfrutant del dia, un dia molt interessant, distret, i de cul buscant localitzacions. Salut! Molt bé, Lluís, sort! Gràcies.